Amb els taxis? A veure, jo no tinc carnet, i llavors de vegades agafo taxis. Sí. Però és que, no sé si heu vist eh, aquesta notícia de La Vanguardia d'avui, que explicava, és un article de Lluís Benvenuti, que explicava que l'Ajuntament de Barcelona vol que la gent deixi de parar els taxis. Mm, porres! A, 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 ai! És un article, com us deia, d'en Benvenuti, que comença eh, descrivint amb molta vivesa, amb molta gràcia, la inoperància de, dels que demanem taxis. No sabem demanar taxis, ens hi juguem a la vida, i es nota que Benvenuti s'ho ha passat bé fent l'article. Eh? Hi ha molt text, però és igual, no patiu, perquè jo us el llegiré. Si no el veieu des del bar on sou, no us, no, no us, no us amoïneu. Ell diu... Uns es planten al mig de la calçada, tot decidits, amb dos dits a la boca i després de deixar anar un xiulet agut criden amb autoritat taxi. O sigui, que n'hi ha que fan això, eh? O sigui, o sigui imagineu-vos ara que, que, aquí hi hagués la, la tota la ciutat, tu atravesses la, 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 calçada i aquí, eh? I fas, fas, jo no ho sé fer, aquí, i, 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 amb els cotxes i dius taxi, però, però enmig, eh? Amb els cotxes per aquí i per aquí. Oh, m'encanta aquesta cosa de què m'heu posat al darrere. Llavors, diuen benvenuti. Altres ciutadans, en canvi, no baixen de la vorera. Això, això està bé. Queden mig amagats darrere d'una paperera i amb prou feines aixequen la mà per sobre l'espatlla amb tanta timidesa que algun conductor somnolent sempre acaba passant de llarg sense adonar-se'n. O sigui, és de matinada perquè el taxista va somnolent. I són usuaris molt baixets perquè s'amaguen darrere d'una paperera. És a dir, que perquè, perquè no et vegin des de la paperera i fer així, vol dir que has de ser molt petit un nen, no? Diu, també ben benvenuti, això, la tercera manera de demanar taxis, eh? Diu, alguns Entreveu en alguna petita llum verda en l'horitzó urbà i corren amb totes les seves forces, creuen semàfors en vermell, esquiven cotxes, vianants i elements del mobiliari urbà per llançar un ex abrupte quan el vehicle groc i negre hi ha ja gira inabastable a la cantonada. O sigui, poseu un altre cop cotxes. Aquest fa així, eh? Diu que esquiven elements del mobiliari urbà. O sigui, esquiven la paperera amb el senyor al darrere que demanava el taxi d'abans. I llavors, com que no pot ser, llença un ex abrupte que pot ser Ah, oh, mm, un exabrupte d'horari protegit, pot ser. Oh, batua! I alguns altres diuen benvenuti, aquí ho tenim, com si potser mostrar interès, urgència o pressa als resters dignitat s'estimen més quedar-se tota l'estona al mateix lloc, com gentilhomes, encara que arribin tard, encara que els taxis lliures se succeeixin, uns carrers més amunt. O sigui, passes així i dius, arribo tard però passo. En fi, també n'hi ha uns que ens posem a la cantonada del carril taxi, no? I fem així i són vistos sense problemes. Total. Que això servia per explicar que l'Ajuntament de Barcelona vol que no parem els taxis pel carrer. Us preguntareu per què. És per la cosa del desodorant? És perquè no ens depilem prou? No. Sí, és una parrafada. Sembla de ser No us preocupeu que us llegeixo jo. No us agafeu les ulleres de prop. No passa res. Diu per què. Perquè argumenta, és antiecològic, contaminant, insostenible, arcaic, no fa cap altra cosa que enraria el trànsit i espacir l'aire. De manera que el consistori i l'Institut Metropolità del Taxi, IMET, estan preparant el germen d'un pla per omplir Barcelona de petites parades de taxis. Com més millor, petites parades de dos, tres, potser quatre cotxes, segons el xamfrà, segons el barri, i que la gent s'acostumi a anar a la que tingui a sota de casa, darrere de la discoteca, a dues illes de cases de la feina. Això és el que diu. Vale! si tens una parada a sota casa, molt bé. Però si la tens a dues illes, clar, la cosa canvia, perquè de vegades si demanes un taxi és per no caminar dues illes, perquè si poguessis caminar dues illes agafaries el metro, que és més barat. Si necessites taxi perquè vas a una festa i portes uns talons, perquè vas a, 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 a l'hospital, perquè vas carregat, no caminaràs dues illes per, a sobre, arriscar-te que la parada estigui buida. El que faràs serà trucar una emissora perquè et vingui a buscar. O si surts d'un restaurant i no pots o no vols conduir, el que faràs serà dir-li al porter, al cambrer, a un senyor pari'm un taxi. I si no, t'esperaràs que em passi un, perquè el taxi és pel dia que no vols o no pots caminar. Mm, no m'imagino els clients d'un prostíbul, que, diguem-ho clar, són grans consumidors de taxis, ho sé perquè vaig viure eh, al costat d'un prostíbul i, i ho veia molt, anant a la parada, a no ser que la tinguin al davant. Què farem? Posar parades a prop dels prostíbuls? N'hi ha molts, eh? Que hi hagi més parades? Sí, d'acord, però no a cada cantonada, perquè no és faltar això. En una parada hi ha d'haver molts taxis, perquè valgui la pena el risc de desplaçar-se. O sigui, tu camines cap a Francesc Macià i saps que te'n trobaràs molts. Però si hi vas i no n'hi ha, llavors és poc eficaç. Per tant, a les parades, aquestes petites que diuen que volen posar, s'hi hauria de posar com a mínim un telèfon, com els pobles, per poder trucar, cosa que a la pràctica és com trucar una emissora. Diuen benvenuti... Necessitem una regulació horària que no arriba mai. Una regulació que ja estan fent a Bilbao, Valladolid, Madrid... A Madrid, a començaments d'any, es podrà pagar amb targeta els taxis. Però aquí... aquí ens hem d'espavilar. Ei, aquí es pot pagar amb targeta els taxis perfectament, eh? O sigui, la majoria agafen targeta. I si un taxi no agafa targeta, a vegades fa veure que no en té... T'ho diu, però n'agafes una altra, i llavors agafen, la treuen d'allà del port que la tenen embolicada amb un paperet, llavors agafen una connexió i tal. Si els taxis deixen de circular per Barcelona, això farà que en circulin d'il·legals. Acabo, doncs, amics, recordant-vos que en alguns països del món, com Turquia, per exemple, hi ha un servei de taxi mixt. Tu després a la parada i puges al taxi, per exemple, amb, amb tres persones més. El taxista us pregunta tots on aneu i fa una ruta lògica per tothom. I el preu és més barat que un taxi per tu sol, i més car que un autobús perquè aquest senyor t'acaba deixant a la porta de casa. És una idea. I amb això i un biscuit, uns anuncis i fins demà a les 8.